Estem parlant del restaurant de l'Ermita Sant Ramon, un espai que defensa cuinar com ho feien les nostres mares i àvies en producte del Parc Agrari del Baix Llobregat. Un restaurant que, a més, demostra que la cuina catalana de sempre també pot triomfar aquí a Instagram. I per parlar-ne, saludem per començar l'Àlex Tubella, que és encarregat de cuina i també qui escoltàvem en aquest vídeo, que a més s'ha fet molt viral. Què tal, com estàs? Hola, bona tarda. Molt bé. I benvingut aquí a Gent de Carrer. Escolta, tens una veu espectacular, eh? Sí? Home, ara estaves parlant i que això és una ràdio impressionant, bueno, si voleu puc vindre a fer qualsevol cosa si necessiteu. I tant, ens encantaria. Saludem també el Jaume Auxó, que en aquest cas és l'encarregat de sala i també ens visita avui a Gent de Carrer. Molt bé, bones. Benvinguts els dos. El primer que us volia preguntar és quina edat teniu, perquè és que sou molt joves els dos. Jo tinc 25 anys. I jo tinc 24. I esteu tirant endavant aquest restaurant, eh? Sí. Clar, i en aquest sentit, dieu que sobretot el que voleu és fer aquesta cuina, no?, de proximitat, també tenint en compte el Parc Agrari. Això per què? Home, jo soc d'aquí, jo soc del Baix Llobregat, soc de Sant Feliu de Llobregat, i sempre m'he criat menjant producte d'aquí. Tenim la sort que tenim moltíssims pagesos, aquí en concret en Sant Boi. A Sant Boi teniu molts pagesos de qualitat i a Sant Feliu també, i al voltant del Parc Agrari podem optar a tindre un producte molt bo, i és algo que és fora de lo normal si ho compares amb altres grans ciutats. Així que jo crec que tindria poc sentit cuinar un producte de fora tenint aquesta oportunitat. I en aquest cas, per què no creieu que això no s'ha fet abans d'alguna manera, no? Que potser costa una mica tenir aquesta perspectiva que teniu vosaltres, Jaume? Perquè al final jo crec que no és la moda, no? És una cosa que ja ve d'un poc del passat i ara està tornant un poc, no? Jo crec que ara les noves generacions i nois de la nostra edat sí que estem veient que també n'hi ha un poc aquesta idea, no?, de tornar un poc a lo de sempre. Clar, en aquest cas vosaltres sou els propietaris del restaurant de l'Ermita de Sant Ramon, que també és un lloc molt estimat, no?, pels santboians. No sé què suposa això per vosaltres. Home, jo li tinc molta estima a Sant Ramon i a l'Ermita i també al restaurant. Abans de que ens donessin l'oportunitat de gestionar-ho nosaltres, jo ja hi havia treballat allà. I abans havia sigut client. I és una cosa que havia posat molts cops, i jo des de Sant Feliu, des de casa meva, des de la terrassa, jo veig Sant Ramon. Llavors jo cada cop que pujo, per mi és un ambient molt especial, és una cosa que li tinc molt carinyo i sé que no és un sentiment que sol tingui jo, que hi ha moltíssima gent que té aquest record des de ben petit haver pujat amb la seva família a Sant Ramon, i nosaltres crec que estem intentant aprofitar això com estem podent, perquè també li tinguin carinyo al producte que oferim nosaltres des del restaurant. Jaume? Sí, jo el que veig per part de sala també és molt que és un joc especial. Hem treballat els dos a jocs molt diferents, i sí que aquí l'especial jo crec que de l'Ermita és que és un joc molt familiar, on inclús els clients ja s'han tornat un poc, que ja fem un any, i els clients s'han tornat quasi també en família. Per tant, és un joc molt especial. Quin és el tipus de client que us ve normalment? Ara, per sort, tenim molts tipus de clients diferents, però nosaltres el que hem tingut sempre, el que hem tingut des del principi, i abans de comptar amb tots els nous clients que hem anat rebent aquest any, sobretot és molta gent gran i famílies. Nosaltres, mira, per posar-te un exemple, nosaltres cada dia a les 9:30 sabem que ve la Carmen. La Carmen puja tots els dies. Si l'Ermita si el restaurant és tancat, ella puja igualment. Puja tots els dies, la Carmen. I Julián també. Julián també, totalment. I la Carmen, que tiene ara més de 80 anys. Més de 80 anys, sí. I fa tot l'esforç de pujar fins allà. Per ella no és un esforç, està superbé físicament, i per ella és algo que és una tradició que ella puja tots els dies. Llavors nosaltres, quan estem pujant amb el cotxe o amb la moto, ja ens la trobem de camí, i jo ja paro i li dic que quieres hoy de bocata, perquè així ja li tinc preparat, perquè sempre van presses, i en quan obrim ja tenim a l'entrepà. Aquest tipus de client, o sigui, la gent gran que puja a primera hora, sempre l'ha hagut. I o sigui, des d'abans que ho portéssim nosaltres, des d'abans que ho portessin els que ho van portar abans, sempre hi ha hagut la gent gran que puja. I per altra banda, els caps de setmana pugen moltes famílies. Clar, això imagino que és molt agraït, no? També, Jaume, veure que la gent us dona aquesta resposta. Això és un poc el que jo parlava amb ell, que venim també de treballar a restaurants molt diferents, on aquest tracte, no?,
o quan acabes el servei no sents aquesta... Bueno, que t'omple un poc més, no? I en aquest joc també, el que et dic, és especial per aquestes coses també, i una d'aquestes coses especials és això, és aquesta connexió també que pots fer amb la gent gran, amb les famílies, amb els nois petits, i quan veus, no?, també que una persona gran agraeix molt el producte que dones i li agraden els teus guissos i el que fas en general, ostres, això és potent. Clar, i arriba un moment en el que tot això que ens esteu explicant decidiu comunicar-ho a través de xarxes socials. Feu un vídeo que compta 370.000 visualitzacions. De fet, en té més. Vosaltres us esperàveu això, que aquest vídeo fes un boom d'aquesta manera? Per una part, esperàvem que... O sigui, nosaltres sabíem que en el moment que ens fiquéssim a xarxes socials tindríem repercussió, però no ens esperàvem aquest volum. No, ningú s'ho esperava, ni nosaltres ni els nostres amics que ens han gravat el vídeo, ningú s'ho esperava que arribés a tindre tanta repercussió. De fet, jo el que recordo és quan ja teníem el vídeo, jo el vaig compartir amb clients i amb amics i no paràvem de treure fallos, de dir, ostres, mira aquest plànol, no sé què, ostres, mira, jo per exemple vaig amb un polar d'una altra empresa i dic, ostres, potser no tindria que sortir tot això. Què passa? Després, parlant amb els nostres amics que ens han ajudat en tot el tema de les xarxes socials i que han pujat el vídeo, ells ens deien, avui en dia tothom intenta fer publicacions i treure contingut perfecte. I a vegades el diferent és fer-ho el més natural possible sense intentar enganyar ningú. Llavors jo, amb aquell polar que porto d'una altra empresa, és el polar que em trobareu si pugeu a l'ermita de Sant Ramon, i amb el delantal d'un altre restaurant on hem treballat abans, i en el vídeo ja dic que no intentem inventar res, tampoc intentem enganyar ningú, i vam fer un vídeo el més natural possible, i al final, doncs mira, sorprenentment ha tingut aquesta repercussió i ha tingut aquest gran impacte. Per tant, vosaltres, Jaume, sou autèntics en tot, no? En la cuina que feu, en com ateneu també a la gent que va fins allà dalt i la relació que es crea entre els clients, i també fins i tot el com us mostreu després, també a xarxes, no? Sí, és un 360 de tot, jo crec, i al final és el que ella ha dit, no? Que de molta gent sempre intentàvem veure els fallos o coses que potser no anaven bé, i al final, bueno, això, el resultat ja es veu, i la gent al final jo crec que és de vegades més important el missatge, no?, que com fas el vídeo. Jo crec que és un missatge que a la gent li agrada molt, i també que li fa a la gent compartir, no?, i la gent de totes les edats. Vosaltres heu notat un abans i un després d'aquest vídeo? Després d'aquest vídeo hem tingut únicament 2 serveis, o sigui, hem tingut aquest dissabte i diumenge, i han sigut una barbaritat el volum de gent que ha pujat, una passada. Dissabte va pujar moltíssima gent, i cosa que ho vam controlar bastant, i diumenge va haver-hi un moment que ja no donàvem abast, i ens estem ara adaptant per poder rebre més volum de clients com el que estem rebent ja per les reserves. Hem notat un abans i un després, però si bé és veritat, fèiem la reflexió l'altre dia amb el Jaume, que han sigut dies molt, molt forts, però nosaltres l'any passat ja vam fer dies així de forts. D'acord. O sigui, no era algo que hem tingut tots, si no teníem aquest volum de clientela tots els dies, però havíem tingut dies amb més clients dels que hem tingut aquest cap de setmana. I com us adapteu vosaltres quan veieu que hi ha tanta gent, no?, que ve potser de forma una mica inesperada? Què feu? Us multipliqueu? Teniu més gent treballant quan preveieu que pot haver més feina? Com funciona això? Ara nosaltres estem en un moment de transició de créixer. Llavors estem buscant personal, i trobant, i buscant la forma de contractar més gent, i d'on no arribem, que pugui arribar a altres persones i rebre aquesta ajuda externa. I també, més que més gent, també sempre n'hi ha processos, no?, dins d'un restaurant que pots millorar, i que això també fa que t'organitzis molt millor, i tampoc que tinguis molta més gent, que al final això passa molt als restaurants i és una cosa molt, jo crec que molt, molt important. Per exemple? Processos de tot el tipus, de com rentes els plats, de com deixes els plats, de com tens la taula preparada, de com arriba el client, on espera, quan espera. És que són
són moltes coses i jo crec que és tot, des de que el plat surt de la cuina fins que tens el plat a la taula del client, fins que aquest plat se'n va també a rentar. És tot un procés. I exactament el mateix per la part de cuina. Sempre hi ha processos a optimitzar i la forma en què organitzes la teva producció, la forma en la que reps el producte, quin tipus de producte reps, quin producte dones tu, sempre hi ha formes d'optimitzar-ho i no és res nou, això tampoc. O sigui, és algo que a l'hostaleria és el més important. Clar, ara deies, no és res nou. De fet, el que vosaltres defenseu és que el que feu vosaltres tampoc heu inventat res, no? Sobretot sou hereus d'una tradició de cuina, com explicàvem, sobretot doncs, de les mares, de les àvies. Com ha estat el vostre procés a l'hora d'agafar aquest restaurant, no? També d'empapar-vos de tot això. Mira, nosaltres, com et deia el Jaime, les nostres últimes experiències laborals no han sigut aquest tipus de restauració. Hem estat en alta cuina, hem estat en càterings, en restaurants més de platja i per la seva part de Mallorca ha estat a xiringuitos, a hotels, però després nosaltres hem viscut aquesta tradició a casa nostra. O sigui, jo, per exemple, tots els dilluns dino a casa la meva àvia i tant la meva àvia com la meva mare sempre m'han ensenyat aquest tipus de cuina i personalment és la que m'agrada. O sigui, jo m'ho he passat superbé i m'encanta l'alta cuina i l'alta restauració i els restaurants estrella Michelin, però la cuina que més m'agrada és la cuina tradicional i és la que m'han traspassat doncs, els meus pares, la meva mare i la meva àvia. Sí, el que ella ha dit bàsicament, i lo graciós un poc de lo nostre és que venim de llocs, no? molt d'alta cuina, molt diferents a el que fem, i al final és un poc la idea i la història també que intentem que el client sàpiga és que anem d'aquests llocs que són molt diferents, molt a lo millor purista, molt tècnic, a un lloc on al final tornes un poc als arrels, no? de la teva família, com ja he dit, de les receptes de les famílies, de les receptes de les àvies, de les mares, i això és un poc la gràcia també del concepte i de fer això, jo crec. Quin diríeu que és el plat que us explica millor, el que feu? El fricandó, jo crec, no? O la capipota. Sí, hi ha diversos. Sí. El capipot, fricandó i mandonguilles amb sípia. Mandonguilles amb sípia, jo crec que són els tres. Se m'està despertant gana ja, Sí. Clar, el que passa que per anar al vostre restaurant ha de ser en cap de setmana, perquè només obriu els caps de setmana, recordem de 2:45 del matí, com havíeu dit, no? Que cada vegada hi havia una àvia que hi anava, fins 5:45 de la tarda. Això per què, aquesta decisió de només obrir els caps de setmana? La entre setmana hi ha diversos factors. Primer hem de pensar en la logística. Nosaltres estem a dalt d'una muntanya. Llavors, per poder vindre al nostre restaurant primer s'ha d'accedir. L'Ajuntament controla l'accés a la muntanya. Clar. I obre l'accés a la muntanya caps de setmana de 1 a 6 de la tarda. Entre setmana es pot obrir pel matí. Això ara mateix, obrir pel matí entre setmana al restaurant a l'Ermita de Sant Ramon, ho fa l'Associació de Medi Ambient. Ells donen servei d'esmorzar entre setmana. Però també hem de pensar que és un servei més de bar, però no pots... Potser es podria arribar a fer dinars, però qui té el temps per pujar una muntanya i baixar-lo entre setmana? Un dimarts, no? Un dimarts i a més caminant. Clar. Pues nosaltres el que tenim és i el que hem rebut per part de les persones que gestionen l'ermita de Sant Ramon és poder fer aquests serveis de bar-restaurant entre setmana, al cap de setmana, i és el que fem. Doncs és els caps de setmana, podeu anar-hi, recordem de 2:45 fins a 2:45 de la tarda, amb aquest menjar també amb tanta arrel, tan tradicional, i que a més tant està triomfant també a xarxes i també doncs al vostre restaurant. Àlex Tubella i també Jaume Buixó, moltíssimes gràcies per visitar-nos aquí a Gent de Carrer. Ha estat tot un autèntic plaer aquesta conversa. Moltíssimes gràcies a vosaltres.